Bon vespre a tothom, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte d'homenatge a Xavier Carbó i Maimí. Senyora directora general, senyor alcalde de Cassà, senyora vicepresidenta, mossèn, familiars, cassanencs, que sé que n'hi ha una bona pila, senyores i senyors, enguany celebrem l'any Fabra, l'any Pompeu Fabra. Per moltes raons, ja s'han fet alguns actes, se'n faran més, per moltes raons Fabra és considerat, tal com va dir Josep Pla, el seny ordinador de la llengua catalana. I una mica els que no som filòlegs, els que ens ho veiem una mica de lluny, podem pensar que tota la transformació de la llengua i la gramàtica i el diccionari les va fer Fabra ell solet. No és així. Naturalment, hi havia membres de la secció filològica a la qual ell va pertànyer, hi havia filòlegs de fora de la secció, hi havia afeccionats, hi havia moltes persones a qui ell consultava o que li suggerien coses, i també són, amb la mesura, amb la proporció corresponent, també són responsables d'aquesta modificació, d'aquest renaixement, d'aquesta recuperació de la llengua catalana per fer-la apta per tots els usos, no només pels usos literaris i col·loquials a casa. No? I una d'aquestes persones és precisament Xavier Carbó i Maimí, que naturalment els historiadors em dirien que això no es pot dir mai, però si no hagués mort tan jove, pot ser molt bé que ho hagués compartit amb Fabra i amb altres filòlegs la pertinença a la secció filològica de l'Institut, perquè amb aquesta curta vida va fer moltes coses i molt valuoses. I jo crec que avui estem aquí per recordar que fa 100 anys del seu naixement, per recordar que tristament va morir per culpa de la grip, que en aquell temps se'n va emportar moltíssima gent, la mal anomenada des del punt de vista de l'origen, però segurament coneguda a tot el món com a grip espanyola, no? Perquè no hi havia els remeis, el que fos que hi ha hagut posteriorment. Doncs bé, deia que ens en parlaran tant el senyor alcalde Martí Vallès com Joan Espleda, que és el delegat episcopal per al patrimoni cultural del Bisbat de Girona, com la directora general Esther Franquesa i després, especialment, un dels descendents, el nebot, el senyor Xavier Carbó, que comparteix amb l'homenatjat el nom i el primer cognom, i altres intervinents com la Maria Àngela Vilallonga, que és vicepresidenta i que a més conrea l'estudi dels nostres literats, d'alguns d'ells en especial, però de tots ells, d'en Joan Beny i finalment el senyor Joaquim Nadal, els quals agraeixo a tots ells que hagin pogut venir i que, doncs, sense més, jo cedeixo ara de manera immediata la paraula al senyor Martí Vallès perquè comenci aquest acte. Gràcies. Bona tarda a tothom. Senyora Esther Franquesa, directora general de Política Lingüística, senyor Joan Espleda, delegat episcopal per al patrimoni cultural del Bisbat de Girona, senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora vicepresidenta, autoritats, familiars de Xavier Carbó, senyores i senyors. Per al poble de Cassà de la Selva és un orgull poder commemorar el 125è aniversari del naixement i el centenari de la mort d'un il·lustre cassanenc com fou Xavier Carbó i Maimí. Les diverses facetes de la seva personalitat, el poeta, el filòleg, el traductor de clàssics, l'etnòleg i el folclorista, l'han convertit en un referent per al poble i també per les terres gironines i per les terres catalanes. La seva família ha tingut a bé organitzar tota una sèrie d'activitats al llarg de tot l'any 2018 per mostrar-nos la rica personalitat de l'homenatjat. L'Ajuntament, que entén que aquesta també és la voluntat del poble, s'hi ha volgut sumar i en començar l'any amb ells ens plau encetar tot un programa d'actes dels quals aquest és un dels més significatius. Des del consistori, ja des d'ara, vull celebrar i agrair la iniciativa de la família i també el suport de les entitats i de tots els col·laboradors que han actualitzat la seva obra i ens la fan present. Estic convençut que molts cassanencs i cassanenques tindrem l'ocasió de redescobrir el nostre convilatà
i en acabar l'any del seu centenari, segur que coneixerem molt millor Xavier, Carbó i Maimí i que l'admirarem encara més. El seu record seguirà reforçant l'estima de la nostra vila cap a persones que, com ell, han deixat una petjada profunda en la història del poble i del país. I si em permeten un comentari final, he fet entrega fa un moment al president de l'Institut d'Estudis Catalans de 4 volums publicats fins al dia d'avui de la col·lecció Toponímia dels veïnats de Cassà, una publicació municipal en la que es fa una descripció minuciosa i rigorosa dels seus veïnats anant a les fonts documentals, familiars i arxivístiques patrimonials i institucionals i endinsant-se en la tradició oral recollida de molts dels seus veïns. Tenim entre nosaltres Joaquim Mundet, que ha estat un dels principals autors d'aquest llibre i estem orgullosos de la seva feina. Cassà està donant continuïtat amb aquesta iniciativa de la toponímia a la tasca de recerca, de recuperació i de consolidació de la nostra llengua, en la que Xavier Carbó va contribuir en el seu moment i que Antoni Maria Alcover, que era mentor d'en Xavier Carbó, descrivia amb aquestes paraules, parlant d'en Xavier Carbó, deia: «I se sentí meravellat i emocionat quan descobrí el tresor de rondalles, cançons i centenars de paraules i expressions». Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde. Té ara la paraula el senyor Joan Espleda. Endavant. Senyor president de l'Institut i benvolguts tots. Al preparar per aquest homenatge mossèn Xavier Carbó i Maimí, aquesta breu intervenció en nom del bisbat de Girona, he fullejat i llegit alguns textos del llibre Migjorn que publicaren els seus companys com homenatge pòstum. I el primer que hi he trobat són unes paraules introductòries de mossèn Tomàs Noguer, arxiver diocesà, durant molts anys, i d'aquí ara precisament em toca continuar la feina, que expressen bé el doble impuls d'aquell homenatge. Primer, el de l'amistat. Deia: «Vetllar, fidel, vora la tomba de l'amic, on es fa engruna i polsina, son cos, i desgranar una per una en la quietud conhortadora dels temps encalmats, les hores formoses passades al costat seu, vet aquí l'actor, el meu fervorós desig i la meva glòria». Després també, en segon lloc, el segon impuls, aquesta de l'obra literària iniciada. Deia: «Deure nostre, creguérem, acoplar el riquíssim tresor literari del sabent company poeta, convençuts de la glòria que n'ha d'haver l'estimada diòcesi gironina i de la serenor i grandesa i esperança ferma de renovació que per aquest medi n'hauran també les lletres catalanes». Crec que, en certa manera, aquest doble impuls d'aquell primer homenatge també hi és present avui, per part de vosaltres, familiars i de les persones de Cassà, l'afecte cap a un membre de la vostra família i de la vostra vila, i per part de les institucions, el record del poeta i del filòleg, mal guanyat tot just en els inicis dels seus treballs i expectatives. Sant Xavier Carbó i Maimí, quan moria el 1918, era diaca al final de l'etapa teològica dels estudis al Seminari de Girona. Visqué la seva formació en un moment en què el clergat de la diòcesi havia experimentat un fort creixement en nombre, però els horitzons oberts als estudis universitaris eren molt limitats i per res fomentats. Per això mateix la seva dedicació literària i a la recerca l'engrandeixen. Josep Maria Marquès, a una història de la diòcesi de Girona, referint-se en aquests anys, diu críticament: «Tenim la impressió que aquest clergat, per la seva mateixa abundància, pel control d'aquest objecte i per la limitació dels seus horitzons, no era prou conscient de les tensions socials prop de les quals vivia
i no s'havia proveït dels instruments d'interpretació i d'acció que no fossin els tradicionals. Era l'etapa de l'antimodernisme. En el nostre país i en l'Església catalana, els plantejaments modernistes en relació a la Bíblia, a la teologia o a la filosofia hi foren totalment absents. Però l'influx de la reacció sí que es feu notar amb el model sacerdotal que es va anar promoguent, més apartat d'una acció social, més segregat, més atent a la seva pròpia espiritualitat. I així, els que vivien la vocació al ministeri sacerdotal, juntament amb un esperit de recerca o amb un ànim d'estudi crític, en aquell context antimodernista, que perdurarà fins que no es comenci a obrir les perspectives amb les orientacions de Pius XII durant la Segona Guerra Mundial, adreçaren ells la seva atenció, la seva investigació, cap a àmbits allunyats del pensament teològic. I així veiem que mentre la formació teològica del seminari recitava manuals, mossèn Xavier Carbó adreçava la seva inquietud cap a la poesia, cap a la recerca filològica o etnològica. De fet, aquesta doble vertent, sacerdoci, poesia, ministeri pastoral i recerca filològica, podem dir fe i humanisme, no ho hem de contemplar com una contradicció, sinó com una síntesi que va enriquir la seva personalitat. Papa Emèrit Benet XVI deia: la paraula de Déu s'assoleix només a través de la paraula humana. Déu ens parla només per mitjà dels homes, mitjançant les seves paraules i de la seva història. La projecció i la vida de mossèn Xavier Carbó restà, però, truncada per la malaltia, com també podem recordar la de mossèn Joan Maria Feixes, igualment poeta, o la de mossèn Francesc Gai, en aquest cas pel daltabaix del 1936, i que digui d'ell, de mossèn Xavier Carbó, també en el llibre d'homenatge a migjorn: vet aquí so que podria dir-se de mossèn Carbó, que era un poeta ple de sinceritat i de cultura. Gràcies. Senyora directora general, endavant. Gràcies, president, alcalde, delegat del Bisbat de Girona, vicepresidenta, familiars de Xavier Carbó, casanencs, casanenques, senyores i senyors, em fa il·lusió de ser aquí en un acte d'homenatge a una persona que va excel·lir en la seva vida per moltes raons, però també per la llengua, per la seva dedicació apassionada a la llengua. I ho fem en un any, com esmentava el president, en què celebrem la commemoració de l'any Fabra, tal com va voler el govern de la Generalitat que ho féssim, amb la voluntat de retre l'homenatge que Fabra mereix com a persona que amb tota la seva força, amb tota la seva vida, amb la dedicació de tota la seva vida, va refer una llengua que havia heretat en aquell moment, una llengua resclosa en l'àmbit familiar, en l'àmbit literari, i ens la va deixar endreçada perquè la poguéssim fer servir per a tot i per a tothom, perquè fos una llengua preparada per a tota narració, explicació d'una comunitat que la parla en tots els vessants nous que poguessin sorgir. Fabra hi dedicà tota la vida. Ens va deixar aquest llegat i va dedicar una vida sencera, una idea gran, deixar-nos una llengua preparada per a tothom. Ho va fer impulsat, com deia el president, impulsat i emparat per l'Institut d'Estudis Catalans, i va fer una gran feina i no la va fer pas sol, evidentment. És difícil de fer una feina tan gran en la gramàtica, en la sintaxi, en el lèxic, d'una manera sola. Ho va fer molt sol, perquè era una persona ordenada, meticulosa, amb imaginació, amb preparació, perseverant, organitzada, però ho va fer, a més, triant molt bé els seus col·laboradors.
i un dels col·laboradors que va saber triar va ser Xavier Carbó i Maimí. Per això em fa il·lusió de ser en un acte de l'any Fabra en què, de fet, el protagonista principal no és Pompeu Fabra. El protagonista principal resulta que és un cassanenc que va treballar com ell, apassionadament i de manera rigorosa per la llengua catalana. Ho va fer sobretot ajudant-lo a treballar en el diccionari, aquest diccionari que tots coneixem, tots hem fet servir, que el tenim en la nostra memòria, en el nostre ús, com l'obra magna a la qual també Carbó va col·laborar perquè fos fet. I perquè fos fet amb la precisió lèxica de les formes que provenien sobretot del seu entorn més gironí. Aquesta obra compilada en 6 anys, m'agrada de remarcar que l'obra, el diccionari, aquell diccionari vermell que tots tenim present, el va fer sol i amb aquestes persones que l'ajudaven, sense tecnologies, sense whatsapps, sense correus electrònics, en 6 anys, posant-se d'acord amb aquests col·laboradors, els quals els escrivia cartes magnífiques demanant la col·laboració. Aquí a l'Institut tenim constància i podem veure la carta que Pompeu Fabra, el mestre, va escriure a Xavier Carbó i que Xavier Carbó va respondre, evidentment, content de poder col·laborar amb el mestre. Amb aquesta feina magnífica d'organització, en 6 anys, ens van oferir, gràcies també a la col·laboració d'aquestes persones, una obra per sempre per a la llengua catalana. Ramon Comas, que era una altra persona conciutadana de tots dos, va dir: aquest llibre, referint-se al diccionari vermell, aquest llibre és una casa i nosaltres els hereus. Jo trobo que és una frase magnífica perquè és, ens han deixat en herència aquesta llengua i nosaltres en som els hereus i, per tant, els continuadors. I em sembla que no hi ha millor manera de continuar aquest llegat que ens van deixar que utilitzant la llengua. Però també n'hi ha un altre, que és complint amb el deure que tenim les institucions, que és de retre homenatge a les persones que ens ho han facilitat. Necessitem conèixer els nostres referents, els que són globals i els que són locals, i que aquests referents col·lectius siguin homenatjats, com ho està fent ara des de l'alcaldia, amb l'alcalde al capdavant, tota la ciutat, tot el poble de Cassà, i com ho està fent amb l'Institut d'Estudis Catalans i amb el govern, el qual ara jo represento, perquè això és el que ens correspon de fer. Tenim el deure necessari d'evitar la ignorància i l'oblit dels catalans eminents. I entre aquests catalans eminents tenim persones com Fabra i tenim persones com Xavier Carbó i Maimí, que va facilitar, amb aquest poc temps de vida que va poder viure, una gran feina. Una gran feina com a persona dedicada a la literatura, també a la filologia, al folklore, i a més era, com hem vist, una gran persona. Jo crec que aquest és un deure noble que hem de complir les institucions i els ciutadans, de correspondre als que ens han llegat amb la seva bona feina i la seva dedicació a aquesta llengua i fer-la continuar perquè no en tinguem ni oblit i sobretot perquè ens serveixin d'estímul per enfortir socialment aquesta llengua que compartim a Catalunya amb tot el territori de parla catalana, i això és el que avui fem conjuntament. Honorem Fabra, honorant també Xavier Carbó i Maimí, i així en conjunt honorem la llengua catalana, que per molts anys siguem un país capaç de fer aquest reconeixement en els seus eminents personatges, en els seus il·lustres personatges, i que corresponguem també amb aquesta llengua com a llengua d'aquest país per sempre i per molts anys. Bon any Fabra i bon any Xavier Carbó. Gràcies, directora. Demanaré ara que el senyor Xavier Carbó, nebot de l'homenatjat, passi al faristol i ens expliqui com era Xavier Carbó Maimí.
racó pairal, vinc a trucar a les portes. Jo, el beduí d'aquestes terres planes, colrat del sol i embalsamat d'aromes. Acull-me, o tu qui ets mare de tants homes, que m'han brusit les solellades fortes i escavallat les braves tramuntanes. Dóna'm repòs a l'ombra de l'arcada d'antics blasons que adornen la portada que ha vist passar els vencedors estols. I el marxapeu que sobre el temps perdura conserva encara senyals de ferradura dels teus corsers escarbotant la pols. Esbrava un poc ma fantasia encesa, folra'm el pit de triple fortalesa, dona a Montsert el trem de dos fornals, alliberat de freses i penúries, deix-me escoltar la veu de les centúries que sua de tes lloses sepulcrals, i un plenaré marrància carabassa de l'abundosa pica de ta plaça i apagaré la set dels meus camells, mentre vindran a omplir-hi llurs cidrelles, trallejant corrandes les donzelles, duent al pit un ram de roigs clavells. Assegut al pedrís després de beure, entreteixint branques de roure i d'heure, vull fer corona eterna al teu escut, on esclaten les magranes plenes i trossejades cauen les cadenes, rebuig darrer d'antiga servitud. He començat o he irromput d'aquesta manera perquè em sembla que sentir la veu del meu oncle era un homenatge que li devíem. Ell que tan poques paraules va poder dir, però que tantes em va recollir, m'ha semblat que seria un bon moment. I justament en un moment en què el nostre país, si fes l'arc, es trobaria justament en un temps amb moltes il·lusions, però amb molta lluita per aconseguir-les. Bé, m'han assignat que expliqui una mica la biografia. Abans us haig de dir que sóc el portaveu dels meus germans, 11 de colla, ara no hi som tots ja. I sobretot, diguem-ne que desplaço el meu germà gran, que és el que li tocaria ser aquí. Ara ell té 91 anys, plena lucidesa, sortosament, però la mobilitat és poca. Però ell, als 11 mesos, va ser el primer dels de la colla, dels 11 de la colla, que va assistir a l'homenatge al meu oncle exactament el dia 13 d'agost del 1927. Hi ha una anècdota que, encara que sigui molt personal, us l'haig d'explicar. A la presidència va veure que la meva mare havia quedat allà al fons amb un nen a la falda i la va anar a buscar perquè volia que estigués a la presidència. S'acosta cap a la meva mare, que portava la falda del meu germà Josep, 11 mesos, diu, deixi el nen, pugi a la presidència. La meva mare diu, no, poder quan tornaria no el trobaria. Per tant, després, sortosament, amb els 11, ja la vam mirar de conduir bé la nostra mare perquè pogués anar fent. Bé, abans d'entrar en aquesta biografia, el meu oncle, a partir dels 16 anys, després ja us explicaré per què, cada dia, quan baixava o pujava al carrer de la Força, que has trepitjat tantes vegades, Joaquim, entrava en una casa que encara té el mateix número, número 13 del carrer de la Força, que era la casa Burgués Sant Bola. Pujava les escales i allà cada dia podia llegir una inscripció que deia exactament Virtute decet. Ho dic amb l'accent eclesiàstic perquè aquesta també ha estat la meva formació.
virtute decet, non sanguine, niti, que vol dir cal recolzar-se en el valer més que en la noblesa de la sang. Evidentment, llegir-ho en aquesta casa antiquíssima, noble, els devia fer pensar aquesta frase. Però el meu oncle més ho va creure. Va creure que els fonaments havien de ser sobre el seu valer. El meu oncle va néixer a Cassà de la Selva el dia 22 de setembre de 1893. Una família humil. El seu pare no sempre va treballar amb el mateix. Va fer de manobra, va fer de jornaler, llavors es va animar i es va fer masover d'una casa de pagès, Joaquim, pel veïnat de Montroig, i allà va pensar, podrem fer prosperar la nostra casa. I en va parlar amb el seu fill gran. Però no hi ha el fill gran, que ja havia fet d'escolar, li havien entrat ganes de ser capellà. Evidentment, decepció per part del pare, però creients com eren, no s'hi podien oposar. I per tant, el meu oncle, als 11 anys, va entrar al seminari de Girona. Els recursos eren migrats i, per tant, el meu oncle, per pagar-se els estudis, es va llogar de mosso. Primer, mosso de pagès, guanyar 4 calés i poder-se pagar els estudis. Exactament, a Can Vallaneda, de la Creueta, i després, més tard, que li oferien millors perspectives, a Sarrià, a Can Camós. Llavors, sortosament, segons diu ell mateix, el van cridar de preceptor en aquesta casa, casa burguesa en vola, ben coneguda a Girona. Allà seria el preceptor dels nois i de les noies. I per tant, a més, li van obrir les portes d'una biblioteca important. El seminari ja tenia aquesta disposició. Però a més, li van donar un encàrrec que s'hauria d'encarregar dels cavalls i del carruatge. I quan els amos es volguessin desplaçar, els acompanyaria. Li va anar de perles. Ell llavors tenia 16 anys. Arreu on anava, que aquests senyors tenien propietats a Banyoles, a l'Empordà, a Osona, ell parava, la llibreta a la mà sempre, i anar recollint paraules. Allò, saber-ne exactament què voleu dir amb això. Què voleu dir amb això? A més, rondalles, cançons populars. De tot això em va fer un gran aplec. Anava viatjant d'aquí i d'allà, aprofitant el temps que els senyors feien les seves visites a les propietats, ell recollia aquests mots. No sabia de què en faria, llavors ell tenia 16-17 anys, ho anava anotant tot. Fins que un dia va trobar un capellà conegut seu, que es deia Narcís Nadal. Oncle, avi, cap aquí, d'en Joaquim Nadal, que després també us dirà coses sobre el tema. Al mossèn Narcís li havia arribat una feina que li semblava exagerada per continuar col·laborant amb l'Institut d'Estudis Catalans. Però els va dir, hi ha un noiet aquí que hi té una passió per aquest tema. De seguida es van posar en contacte amb l'Institut d'Estudis Catalans i de comú acord amb mossèn Narcís va començar aquesta feina, que el va apassionar. En Joaquim, que després ens parlarà de les cartes, es trasllueix en el seu llenguatge aquesta passió que sentia. A mesura que anava fent aquesta feina, el van convocar diferents institucions de Barcelona. Primer l'Institut d'Estudis Catalans, llavors Pompeu Fabra, l'Alcover, en Griera, en Bernils i en Montoliu, si no crec. Exactament. Que acabaven d'arribar ells de les universitats alemanyes, precisament, que s'havien format per poder donar, potenciar tot aquest material i anar construint aquesta obra que volien fer, que era el Diccionari General. S'hi va dedicar amb passió. Només de llegir les cartes, ja ho veurem després més a fons, es veu que els hi va dient, escolteu, amb un sol qüestionari i una sola fulla jo no faig pas prou,
envieu-me'n 3 o 4, una mica aquí, hi ha molta feina a fer. Bé, es van anar recollint al veure aquesta passió, es veu que es devien comunicar amb ells. Aquí al costat també hi havia una altra institució, ara hi ha una altra institució, no sé si llavors, que era l'Arxiu d'Etnografia i Folklore, que el saber que també recollia cançons populars i que recollia rondalles, li van demanar tot aquest material. Bé que ell va dient en el seu company, que llavors era Carles Riba, escolta, quan deixis una cosa a l'Arxiu d'Etnografia, vagila, perquè el que costa és d'arrencar-lo i tornar-lo a recuperar. Bé, de totes maneres, aquesta feina l'anava fent i es veu que aquestes institucions es van fixar en ell i aleshores el van convocar per concedir-li un pensionat. Aniria pensionat a fer el periple que llavors animava la Mancomunitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans perquè anés a estudiar a 3 universitats alemanyes. Començaria a Bonn. Jo, quan el meu pare ens deia Bonn, pensava que, com que era la capital administrativa, es deu haver equivocat, però no, no, no. A Bonn, justament, havia d'estar al costat de Meyer-Litke, gran romanista, després passava a Múnich, i finalment, en aquell moment que hi havia la controvèrsia cristiana de que ens ha esmentat mossèn Joan, havia d'anar a acabar el seu treball a Friburg de Brasgòvia, que llavors era una universitat on es debatia bé aquest tema entre el tomisme i el franciscanisme abanderat per Sant Bonaventura. Bé, de totes maneres, aquesta passió la volia compartir i no volia que quedés estèril en el lloc allà on treballava. Per tant, en el seminari de Girona va fundar l'agrupació i això els hi va semblar interessantíssim, tant a l'Institut d'Estudis Catalans com a l'Arxiu, perquè llavors el seminari de Girona tenia 300 alumnes. Perdoneu. Aquí tinc una carta d'un seu amic, company d'estudis, que es deia Agustí Burgues, mossèn Agustí Burgues, que escriu en el diari de Girona i diu: el mossèn Xavier Carbó se'ns ha posat malalt, però ens diuen que no tardarà gaire i vindrà aquí perquè ens ha de donar les instruccions, perquè escampats arreu de les comarques gironines fem aquesta tasca que ens han encomanat l'Institut d'Estudis Catalans i l'Arxiu d'Etnografia i Folklore. Ell, per tant, era l'ànima, sortosament va ser l'ànima, perquè això es pogués portar a terme. Aquí, en aquest recull que he llegit en el diari, evidentment ell en parla, mossèn Agustí Burgues, en el sentit que estan a l'expectativa perquè arribi ben aviat. Com us deia, estava pensionat per la Mancomunitat de Catalunya, animada per Prat de la Riba i l'Institut d'Estudis Catalans, i havia de fer aquest periple universitari, començant a Bonn, amb Wilfried Meyer-Litke, a Múnich, amb Karl Bosler, i un dels representants més importants de la romanística, i per ampliar els estudis sobre la filosofia cristiana en aquí. On, això ens ho diu, m'ho escriu a mi personalment quan estava al capdavant de la revista de Girona, mossèn Camil Geis. Diu, l'enviaven a Friburg perquè en allà hi havia la controvèrsia entorn a temes fonamentalment de filosofia cristiana. Bé, Xavier Carbó es troba, per tant, en els darrers cursos de la carrera eclesiàstica, es llença a estudiar alemany, convalida els estudis de l'Institut de Girona i completa els que li falten perquè no trobi obstacles en les universitats que se li han proposat a l'estranger. Tot plegat, però, sense disminuir gens les seves col·laboracions en tots els camps en què s'havia compromès. Cridat a files, el servei militar llavors no n'estaven exempts, l'Institut d'Estudis Catalans li pica la cresta i diu, com és que ara no ens contestis el nostre qüestionari? Li replica ràpidament. Ja sabeu que aquí a la caserna resulta una mica difícil poder contestar aquest tipus de qüestionaris, però tranquils, els guardo tots i quan acabi llavors us els enviaré.
Tal com us he dit, ho llegim en un article en la premsa gironina del 24/4/1917, el seu company Agustí Burgues, després de rememorar il·lusionadament el prestigi cultural del seminari diocesà, llavors amb més de 300 alumnes, dins la societat gironina escriu: aquesta munió de joves seminaristes que, escampats durant les vacances d'estiu arreu de les comarques gironines, poden copsar els batecs locals i trasplantar-los al camp fecund de l'etnografia, del folclore i de la filologia catalana, i amb ells guardarem la rica essència de la pàtria. I acaba: entre nosaltres tenim una autoritat de tothom reconeguda, entre nosaltres tenim en Xavier Carbó Maimí, que no deixarà acabar-se el curs sense que ens formuli el programa de la nostra fructífera acció de recerca folclòrica. Bé, malauradament, com sabem i com hem explicat, Xavier Carbó va agafar la grip. La grip va entrar a casa dels meus avis, i en 9 dies se'n van dur 3 germans. Primerament va marxar la noia, la Maria Àngela, que tenia 22 anys, al cap de pocs dies la Maria, que en tenia 15, i al cap de poc ell mateix moria a l'edat de 25 anys, el 22 de novembre de 1918, any tràgic a Cassà i a molts llocs, perquè segons diuen les estadístiques actuals d'aquesta grip, van morir 50 milions de persones. Bé, no vull acabar el meu parlament sense recordar, justament tractant-se del 150 aniversari de Pompeu Fabra, que Pompeu Fabra tenia grans vincles amb Girona. Els seus avis i els seus abans passats, per línia materna, eren de Santa Ceclina, a cavall entre Llagostera i Caldes de Malavella. Per tant, reivindiquem que ens toca molt de Pompeu Fabra també a nosaltres. I encara més a Cassà de la Selva. El seu avi, que era droguer, Francisco Poc i Alemany, casat amb Dominga Martí. Dominga Martí. Sembla que Dominga Martí, entre els nostres familiars, i a Martí, era de Cassà de la Selva. Sempre aquesta competència entre Caldes, Llagostera, però una competència fructífera, perquè sortosament la vinentesa ha sigut fructífera. No vull acabar sense esmentar el que ha dit l'alcalde, que s'ha aquesta recerca toponímica i de noms ha tingut continuïtat amb la persona que us ha esmentat, Joaquim Mundet, i al costat seu, el nostre company, en Narcís Ribalta, que darrere les paraules ell hi posa la fotografia, hi posa el vídeo, perquè a més amb les noves tecnologies no solament ens quedin les paraules en els llibres, sinó que amb molta facilitat es puguin traslladar a la pantalla i recrear-nos-en amb el nom i amb la imatge. Sobre aquest tema, que ja em faré donació, tal com després m'han dit, en aquest institut, en Narcís Ribalta ha creat una producció que és la biografia del meu oncle, adreçada a les escoles de Cassà, perquè ens sembla que allà on han de començar a conèixer en profunditat els seus valors, no solament el meu oncle, sinó molts d'altres que hi ha a Cassà de la Selva, ha de ser per l'ensenyament. I per tant, aquests dies estan passant i traspassant aquest vídeo que ha fet de manera artística fenomenal en Narcís Ribalta per les escoles de Cassà, i anirà més enllà, i també serà en la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Res més. Gràcies. Moltes gràcies. Demano ara a la vicepresidenta Villalonga si vol anar al faristol també. Gràcies. Moltes gràcies, president. Bé, encara que sigui de Llagostera, estic molt contenta d'haver pogut portar Cassà de la Selva a l'Institut d'Estudis Catalans. Ara em queda pendent de poder portar Llagostera a l'Institut d'Estudis Catalans. I a més ja veuen que em dic Villalonga.
4 generacions enrere he d'anar a buscar el meu arbre genealògic a Cassà de la Selva. És a dir, que aquest Nadal Vilallonga, del qual parlarà més endavant el senyor Joaquim Nadal, possiblement estarà emparentat amb alguns avantpassats meus. La pugna entre Cassà i Llagostera sempre acaba amb casaments o amb... no només amb rocs, el Mar Ros. Bé, jo vull donar les gràcies a tots els que han vingut aquí i gràcies al president de l'Institut i a la directora general de Política Lingüística que també són presents en aquesta sala aquesta tarda i que han volgut acollir aquest acte i ser-hi. Com també vull donar les gràcies al doctor Beny i a Joaquim Nadal que participaran també després de mi. Jo els hi parlaré d'una persona que és Carles Riba. No només Xavier Carbó era corresponsal de Pompeu Fabra i participava en l'obra del diccionari, sinó que, a més, va ser amic i corresponsal de Carles Riba. I el títol que he posat en aquesta meva intervenció és la correspondència amb Carles Riba i els clàssics. Bé, Xavier Carbó va néixer just un dia abans que Carles Riba, és a dir, que són contemporanis del tot, però va morir amb 25 anys, l'any 1918, com ja ha estat dit, mentre que Riba va viure fins als 66 anys d'edat. Això que deia el president, no podem saber i no volem pas fer ficció històrica, però què hauria passat si Xavier Carbó hagués pogut viure aquests 66 anys que va viure Carles Riba? Als 19 anys, Xavier Carbó, amb 19 anys també, va començar una correspondència amb Carles Riba, que va durar 3 anys. La part d'aquesta correspondència que s'ha conservat és la que Carbó va escriure a Riba, però dissortadament les cartes de Carles Riba s'han perdut, s'han extraviat. En tenim 18 peces, 13 de les quals són postals. I a partir d'aquestes cartes i d'aquestes postals que Xavier Carbó adreçava a Carles Riba, dibuixarem una mica aquest aspecte de Xavier Carbó, que és una figura que avui potser algú diria que és polièdrica, perquè té diferents aspectes. No sabem quin any ni per quin motiu Carbó i Riba es van conèixer i van iniciar aquesta correspondència, però podem suposar que la coneixença s'havia produït a l'octubre de 1911 en l'acte de lliurament de premis dels Jocs Florals de Girona que va presidir Eugeni d'Ors. Aquell 1911 i en aquells Jocs, Carles Riba va guanyar 2 premis, la Flor Natural, pel poema Ègloga, i el premi Bartomeu Bosch, senador del Regne, per un poema de tema lliure que era una recreació del cant de noces de Catul. Xavier Carbó també hi va guanyar un premi, el premi del Centre Catalanista de Girona i Sa Comarca, per una poesia patriòtica, l'Àliga Imperial. Suposem que va ser en aquest moment que es van conèixer perquè la primera carta conservada de Carbó porta la data de 26 de març de 1912 i hi podem constatar que un dels lligams entre els dos joves era la poesia, els Jocs Florals i els clàssics. En aquesta carta, que els llegiré algunes cartes, perquè a mi també m'agrada en els homenatges donar veu a aquelles persones que homenatgem, com ha fet el seu nebot. La carta, que és la primera, diu així: Senyor Carles Riba i Bracons, Barcelona, amic benvolgudíssim, salut. Haveu vist les composicions rebudes als Jocs Florals de Barcelona? I he vist alguns títols que m'han semblat que podien ser de poesies vostres. Jo també hi s'ho enviat algunes composicions, però no tinc esperances de que haguin premi. Us agrairia que em contestéssiu i em féssiu saber si heu enviat a concurs. Esperant nova, a vos queda factíssim, vostre amic en Crist, Xavier Carbó, Girona, Carme 33, 26 del 3 de 1912. Pocs dies més tard, Xavier Carbó va tornar a escriure al seu amic en aquests termes. En Carles Riba i Bracons, amic caríssim i inoblidable. He llegit la vostra poesia premiada pel consistori dels Jocs Florats d'enguany, de les Geòrgiques de Virgili, per la que us nadong la més coral enhorabona. També jo hi he sigut excessiat i n'estic joiós,
tant més quan la poesia premiada a vos us la dedico. És aquella que us vaig remetre temps endarrere. No sé si haveu rebut les altres postals que us he enviades. Això em fa tan febre de rebre una contesta vostra. Esperant posseir un autògraf vostre, us queda amic com sempre, en Crist, Xavier Carbó. És a dir, ell insistia en escriure Carles Riba, però Carles Riba era una mica reticent encara a enviar-li alguna carta. Efectivament, aquell any 1912, Carles Riba va presentar als Jocs Florals de Barcelona la traducció, novament en hexàmetres, com aquella ègloga, dels 43 primers versos del llibre primer de les Geòrgiques de Virgili, amb la qual va guanyar un premi creat pel Consistori. He de dir que Carles Riba, l'any anterior, havia publicat les Bucòliques de Virgili també en hexàmetres. I Xavier Carbó guanyà un accèssit a un premi creat pels mantenedors dels Jocs Florals de Barcelona amb el poema, també en hexàmetres, Virgiliana, que havia dedicat a l'amic Carles Riba. Carbó va emular Riba, no només en la temàtica, sinó també en l'adaptació de l'hexàmetre al català. A partir d'aquesta carta, postal, per ser més precisos, ens adonem que hi havia hagut més d'una postal anterior de Carbó a Riba, però que aquest no havia respost encara i que no es deuen haver conservat. Riba devia respondre ràpid, finalment, perquè el 17 de maig Carbó ja li dona les gràcies perquè ja finalment havia pogut aconseguir un autògraf de Carles Riba. Un mes més tard, Carbó respon una altra missiva de Riba i li diu, entre altres coses, aquest estiu tinc intenció de traduir Ovidi. Si coneixeu a mossèn Jaume Barrera, feu-me la mercè de preguntar-li de part meva, encara que no el conegui, si el tradueix ell, en quin cas jo me'n desdiria. Vostre d'acord, Xavier Carbó. És a dir, es veu amb aquestes cartes que he llegit que hi havia aquesta intenció tant de Carles Riba com de Xavier Carbó de posar en català els clàssics, els grans clàssics llatins. Virgili, ara Ovidi, però Xavier Carbó no coneixem cap, de Xavier Carbó no coneixem cap traducció d'Ovidi. En canvi, Carbó, com els seus contemporanis Costa i Llobera o Llorenç Riber, va traduir i recrear Horaci. I amb Horaci feia evidents aquells valors immortals i per això transversals del vell escriure, per exemple, matèria de l'ars poètica, obra que Carbó va enostrar per primera vegada en hexàmetres catalans i ho va fer amb bon ofici. A més, va traduir la Medea de Sèneca. Hauria volgut traduir Virgili, i això ho diu Riba. L'any 1912, també. Li diu així, en una carta, que no llegeixo sencera. Ciutat Nova de Sant Feliu de Guíxols, no sé si ho sabeu, a la pàgina literària d'aquest mes dedicada a Virgili, reprodueix una vostra traducció de les Bucòliques juntament amb altres imitacions virgilianes. M'havia fet la il·lusió de traduir al català els llibres 1 i 6 de l'Eneida, però em sembla que fins acabat el curs no tindré lleure. Carbó, com Riba, tingué el desig i la voluntat de traduir Virgili. Riba en va traduir les Bucòliques i va començar la traducció de les Geòrgiques, però ni l'un ni l'altre no assoliran aquesta magna tasca. En una carta de finals d'any, d'aquest any 1912, Carbó li diu a Riba, per correu us vam enviar el número de Ciutat Nova que conté la vostra traducció de l'ègloga Polió. Quina lectura m'ha causat una verdadera fruïció, car me sembla que no la hi teníem entre les èglogues de Virgili quan jo estudiava llatí i, per tant, m'era inconeguda. Dintre poc em refio a enviar-vos la traducció de l'art poètica d'Horaci. La Medea, tragèdia d'assumpte grec de Sèneca, no sé, però som pregant que el sindicat d'autors catalans me l'estrenara. És el meu migrat entendre la tragèdia de les tragèdies, de tan viva i palpitanta, amb una mètrica tota de sàfics, glicònics, anapèstics i àmbico-catalèctics i algun hexàmetre. Vet aquí, en aquesta carta, la menció explícita de les dues obres llatines que Carbó va traduir al català en vers. La seguretat de Carbó, de l'excel·lència de la seva feina i el valor que concedia a la tragèdia de Sèneca són ben paleses en aquesta carta. L'elogi de la Medea i el coneixement de l'obra i de la mètrica que en té Carbó són remarcables.
L'any 1913, l'amistat entre Carbó i Riba era ben estreta, fins al punt que Riba va gosar demanar al cassanenc que li fes de bo en els Jocs Florals de Girona d'aquell any. Això podem deduir per la següent postal de Carbó. Caríssim Riba, aquest matí he rebut lletra i retrat vostre. Estigueu segur de que us ho deixaré corrents. Recomanaré vostra poesia, fent-me càrrec com si fos meva, però no sé si valdrà prou la meva recomanació. Miraré per la meva part de fer-vos-la premiar. Feu-vos fort amb en Bofill i Mates, Sitjar, Oliver, i anireu més segur. Vaig rebre, a hora competenta, molt ben certificada, l'epístola Ad Pisones. Faré els possibles per fer-vos venir a Girona. Ja veuen que això del tràfic d'influències no és nou. Als Jocs Florals de Girona de 1913, Carles Riba va tornar a guanyar el premi de Bartomeu Bosch, senador del Regne, pel poema de tema lliure intitulat L'oració de la vida humil. El president del jurat va ser Miquel dels Sants Oliver i en formaven part Jaume Bofill i Mates, Vicenç Piera, Xavier Montsalvatge, Francesc Sitjar i Pineda, Rafael Masó i Lluís de Gonçaga Pla com a secretari. La recomanació de Carbó degué servir. Potser tenia ascendent sobre els gironins Piera, Montsalvatge, Masó i Pla. A la carta de més endavant, el Carbó de 1913 li diu a Riba: «Caríssim Riba, us trameto la present per a dir-vos que les noves respecte a l'oració de la vida humil no poden ser més falagueres. He parlat amb tots quatre membres del jurat i de llurs paraules he pogut col·legir que vos serà premiada quasi per unanimitat. Ara feu-se fort amb els tres de Barcelona, els quals, si us és possible, podria recomanar Mes pobretes, Ella canta i Glosa d'una gota de rosada». És a dir, tu em premies les meves i jo et faig premiar les teves. Bé. Carbó va escriure una carta, que és la més llarga que els hi llegiré, que considero molt interessant, sobre les lectures que li plaïen a ell, al jove poeta. I, a més, evidencia el valor que Carbó concedia a l'opinió de Carles Riba. És del 16 de març de 1913. Amadíssim Riba, a hores d'ara ja haureu rebut la traducció de l'Art Poètica d'Horaci que vaig tirar al correu ahir vespre. Confio en que vostra amical benevolença sabrà dispensar-me el que hagi trigat tant a remetre-us-la, degut a que la feina del curs me tenia tan allumat que no em deixava redreçar un moment per prendre la ploma. Espero de vos, qui sou certament més escienciat que jo en matèria de traduccions, que em donareu l'opinió vostra respecte d'aquesta meva. Si és que no he treballat en va, car me dificulta molt que un doctrinal d'estètica com l'Epístola Ad Pisones no hagi estat, ja de més abans, trasplantada al nostre idioma. Cal avinentar-vos que no violenteu per mires d'amistat el vostre judici crític, car la veritat, i més d'un amic, no m'ofèn per dura que sigui. La meva producció literària per ara és molt petita i no em penso poder acréixer-la fins al vinent estiu, un cop alliberat dels afers de curs. He llegit bàrbarament literatura francesa. Els clàssics francesos, amb llurs vigoroses estrofes, m'ha deixat aixerraït fins a l'última gota. Ventura que en Chenier m'ha revalenit un xic amb ses reminiscències de Virgili. I Alfred de Musset m'ha posat als llavis un glob d'hidromel, barrejat, això sí, amb la cicuta del seu negre pessimisme. I Le Comte de l'Isla m'ha embaumat d'odeur immortel, emportant-me en un carrusel de foc vers a les olímpiques altures, a plasmar estrofes. Espero que amb el bon temps vindrà la reacció i tornaré a sentir-me centrat per a compondre versos i entrellaçar amistiquis com en una garlanda de glòria. Riba, aquest cop, continua la carta però ja no l'acabo, Riba aquest cop devia respondre amb diligència i el mes d'abril, això era del març, Carbó ja responia amb un comentari sobre els consells que Riba li havia donat. Defensa bé la seva versió, però decideix guardar-la inèdita i esmenar-la, si ho considera convenient, més endavant. I li envia la Medea. Diu Carbó: «Amic estimadíssim, he rebut la vostra lletra en la que em doneu el vostre parer sobre la traducció d'Horaci.
Jo us en regressiu fondament. Així és com la volia jo. Una crítica franca, veritable, sense llei d'adulació. M'ha reixit, segons dieu, un poc rústega i no gaire urbana. En l'ambient on visc no em podia resultar altrament. Però jo només he mirat a la fidelitat de la versió i a la puresa del llenguatge, sense cura de fer-la ciutadana. La guardaré inèdita, serruata quentum clauibus, i un altre dia potser hi vegi esmenes a fer. Vos trameto la Medea, que m'heu demanat, i espero que, havent-la llegit, me la tornareu remetre donant-me'n el parer amb l'amical sinceritat que us caracteritza. No us devia fer esperar gaire la resposta d'arriba. L'esperonava, segurament, aquesta dèria de Xavier Carbó de traduir. Segons es desprèn d'una altra postal que li va escriure Carbó, que diu així: benvolgut amic, vaig rebre la vostra postal juntament amb la Medea, això era el juny, veuen que és ben just tot això, i si he tardat alguns dies en contestar-vos ha estat degut al tràfic de fi de curs. Es veu que al seminari els feien fer molta feina. Jo us sento molt grat de les vostres atinades observacions que em feu de la tragèdia i procuraré amullar-m'hi. Si em no estan permès, dir-vos que em sento un xic refractari a usar nodrissa en comptes de dida, per les mateixes raons de civilitat que vos aduïu. Us congratulo pel feliç acompliment de la vostra carrera i espero que ara que us podreu adonar completament a les lletres, em donareu noves de l'Edgar Poe, les geòrgiques de Virgili, etc., que jo rebré amb el plaer que sempre em causen les notícies dels amics. Bé, hi ha més cartes i són interessantíssimes. Tot això serà publicat en aquest dossier que Xavier Carbó prepara per el Llum i Guia, que tots vostès coneixen, i allà podran llegir totes les cartes de Carles Riba, perquè m'he dedicat a transcriure-les. Bé, ja vaig acabant. Ja vaig acabant. A veure... sí, ja aniré acabant. Unes paraules només. L'any 19 es va publicar a Girona, com ja ha esmentat Xavier Carbó, el llibre de poemes Migjorn, que amb el subtítol Selecte de poesies recollia bona part dels poemes que havia deixat inèdits Xavier Carbó i Maimí. El volum volia ser un homenatge a l'autor per part dels seus condeixebles i donava a conèixer la major part dels poemes que Carbó havia anat escrivint al llarg de la seva vida. Poemes de creació, ja n'han sentit un, però també les traduccions dels clàssics llatins, d'Horaci i de Sèneca, que havien estat llegits per Carles Riba. Probablement els dos autors llatins més assumibles des d'un punt de vista cristià, em sembla a mi. Les traduccions de Carbó, que també va escriure poemes inspirats en Virgili i en Horaci, com havia fet també Miquel Costa i Llobera i el mateix Carles Riba, llegint aquests poemes i aquestes traduccions, això ja ho vaig estudiar una mica en el centenari, corregeix-me Xavier Carbó, el centenari del naixement, de l'any 93, ja fa anys de tot això, i es va publicar el Llum i Guia d'aquell any. Jo acabava dient, les traduccions i les recreacions dels clàssics que va fer Xavier Carbó, emprant i adaptant al català els mateixos metres que els autors llatins havien utilitzat, fan la mateixa olor que els poemes i les traduccions del mallorquí Miquel Costa i Llobera, contemporani seu i sacerdot com ell. Tot i la joventut de Carbó, la seva ploma va donar pàgines d'indubtable bellesa i donar mostres d'una sòlida cultura humanística, més a la manera de Costa i Llobera que la de Riba. La procedència camperola de l'un i de l'altre, la seva formació clerical i el seu amor pels clàssics, els portà per camins parells de naturalitat i senzillesa, però també de sensibilitat i bon coneixement de la cultura grecollatina. Carbó, ja s'ha dit, va morir molt jove, amb 25 anys. Costa i Llobera va morir a l'edat de 68. Costa i Llobera va poder insistir en l'aprenentatge i en l'adoració dels clàssics. Carbó només ens va poder donar un tast primerenc del que podia haver estat una obra molt més extensa, però profundament amarada de classicisme. Moltes gràcies. Gràcies, també el senyor Joan Beny, si ens vol
des del faristol. President, autoritats, familiars, amigues, amics. Jo no tinc cap parentiu amb l'homenatjat, però la meva presència aquí és el resultat d'una invitació molt gentil, molt amable, que em va fer el seu nebot i la seva esposa, Joana, que va ser antiga alumna. Brillant alumna, per descomptat. Col·laborar en una miscel·lània dedicada al record del poeta i del filòleg. Però ben mirat, sí que hi ha una relació llunyana de caràcter onomàstic. És a dir, el meu poble, jo sóc de Campos, un poble de la plana meridional de Mallorca, que no té res a veure amb el castellà. Ara s'han descobert unes ruïnes romanes, precisament. Per tant, és un hereu directe de Campos, que volia dir plana, precisament. I bé, ho dic perquè l'historiador local, que ja va morir fa uns quants anys, em va dir que el llinatge Carbó del nostre poble ha desaparegut, s'ha mort el darrer portador d'aquest llinatge. Per tant, li haurien de fer un homenatge. Com? Dedicant un carrer a aquest cognom. I efectivament, va fer gestions a l'Ajuntament i allà tenim un carrer que es diu Carrer de Carbó, que la gent naturalment interpreta, com podeu imaginar, com si fos del carbó. Però no, és de Carbó. Per tant, indirectament, en aquest antropònim, hi ha un homenatge velat, llunyà, recòndit al nostre homenatjat. Bé, aleshores voldria repetir l'agraïment al nebot de l'homenatjat, Xavier Carbó i Canyaguiral, Xavier Carbó i Canyaguiral, i a la seva família per la invitació col·laborar en aquest acte. I voldria encetar la meva intervenció al·ludint a l'infortuni que ha tingut la nostra cultura, la nostra literatura, amb la mort, el decés prematur de grans poetes. Salvat Papasseit, Rosselló Pòrcel, Màrius Torres, Xavier Carbó, l'obra del qual desconeixia i que agraeixo aquesta gentilesa de la invitació perquè he tingut ocasió de copsar, de penetrar en el valor estètic de la seva producció poètica. Jo només havia sentit parlar d'estudiant de filologia romànica de Xavier Carbó indirectament per part de professors que tenia, el professor Badia, mossèn Griera, que va ser professor meu també, parlaven indirectament perquè nosaltres pertanyem a una generació que no hem pogut estudiar el català. Hi havia història de l'espanyol, hi havia gramàtica històrica espanyola, hi havia lingüística romànica, on indirectament el professor podria fer una expansió. I com que el català és una llengua romànica, doncs s'abordava el tema. I era a propòsit, el nom venia arran del seu article sobre els derivats d'ipso ipsa en el català peninsular, on es diu es cavall, sa cadira, en lloc de el cavall, la cadira. I crec que és el primer que utilitza la paraula salar, el verb salar, que és una creació espontània, popular, però que la terminologia científica ha acceptat. Nosaltres parlem en normalitat de l'article salat, perquè diuen sa en lloc de la.
La primera documentació, em sembla, és justament de 1918, quan ell parla, i fa fins i tot un... li explica, mossèn Griera, envia un mapa amb les localitats on encara es conserva d'una manera decadent, naturalment, aquest article. Bé, aleshores, el nebot de mossèn Xavier Carbó en va regalar aquesta obra magnífica, Migjorn, objecte de dues publicacions. I allí vaig descobrir un poeta, un veritable poeta, és a dir, trobava metàfores com sagnarien els geranis, pineda que balconeja vora el mar, la mar que broda randes d'escumós argent. Aquesta metàfora l'he vista reproduïda per altres poetes posteriors. O bé l'ús d'adjectius, això que dona qualitat a un escriptor, adjectius que fan aixecar de la cadira, parlant del xiprès, meditabuns xiprès. Té molta profunditat, meditabuns xiprès, etc. Per tant, hi ha aquesta faceta que ha estat comentada i després també està comentada la de traductor. Traductor de diverses llengües, sobretot del llatí, com ha estat dit. Però també de l'italià, fins i tot de l'hebreu, va fer esforços, va veure que havia sortit un diccionari hebreu-català, va resultar que encara no s'havia publicat, però és una mostra de l'interès que tenia per poder traduir l'obra en qüestió de l'hebreu. I d'obres en francès, a Onsar, sobretot. Jo he estat professor de francès 10, 12, 18 anys, em sembla, uns a Lleida i uns altres al Verdaguer de Barcelona, i recordo aquell sonet que va traduir justament mossèn Carbó, que és una traducció, jo diria que literal, com la que fèiem amb els alumnes, més o menys, però literal, que és un esforç per acostar-se a la creació traductora. Sempre és una creació, però millor que no sigui molta creació, que hi hagi fidelitat a l'obra original. I és el que passa amb aquest sonet, jo recordo, com on va sur la branche, o madame la rose, etc. Benguerel va fer una traducció que està a l'antípoda, és més sofisticada, és més alambinada, que tindrà el seu valor, però contrasta amb la traducció de mossèn Xavier Carbó. El llatí va ser important perquè, com demostraré, si tinc temps, demostraré que el lèxic està ple de cultismes que són heretats directament del llatí. Era un home que coneixia profundament el llatí i que l'incorporava a la seva creació. Bé, i després el que m'ha impressionat és la faceta de filòleg. Filòleg vol dir que estima les paraules, amador de les paraules. I realment ell les estimava, com ha estat explicat fa un moment, a propòsit de la seva biografia, que en els viatges que feia, els nombrosos viatges que feia, tenia llapis i quadern prenent nota dels mots que sentia, que li cridava l'atenció, el significat que tenien, o bé recollint cançons, etc. Bé, aleshores, aquesta faceta la va desenvolupar amb una col·laboració a l'Institut d'Estudis Catalans, que era el Diccionari dels Dialectes Catalans, en el qual treballaven Bernils i Griera. Bernils i Griera, sobretot també Montoliu, però el qui portava la veu cantant, sobretot, em sembla que era Griera. I va ser, aquesta obra era una adaptació al català d'una obra suïssa, que era el Glossaire des Patois de la Suisse Romande, és a dir, el glossari de la
dels parlars de la part de Ginebra, Neuchâtel, etc., portat a terme per un gran lingüista romanista que era Gauchat. Aleshores, es va fer una adaptació del qüestionari al català i tenien col·laboradors dels diversos punts, de diverses localitats del domini lingüístic, i un d'aquests col·laboradors, molt eficient, molt eficaç, molt complidor, era mossèn Carbó. A vegades, quan no complia, donava explicacions, deia per què no havia enviat aquells carnets, aquells qüestionaris que deien, perquè havia de fer exercicis espirituals, per exemple, o bé per l'Emili, anar a servir al rei, o bé perquè preparava exàmens per treure el títol de batxiller, o bé la seva funció de recomanar altres possibles informadors d'altres pobles, d'Olot, de Besalú, de Figueres, i mostra la seva inquietud ja del futur filòleg que hagués pogut ser, proposant etimologies de clamàstecs, per exemple, que no era encertada, o bé parlant del tocom, el famós tocom, que algú ha dit que no existia, però que ell diu que l'havia sentit, tocom, amb el sentit d'un objecte determinat. Porta aquell tocom, porta aquell objecte, aquella cosa, no? O preguntant paraules que ell no trobava als diccionaris, com el pros Bernat, què és això de pros? No el troba als diccionaris. I els pregunta el senyor Bernils i Griera si pot explicar tot això. Bé, després treballa en el vocabulari del Suro amb altres col·laboradors i també dins d'aquesta faceta s'ha d'incloure la recerca folklòrica a la qual s'ha al·ludit. I és important que ell diu que transcriu les cançons amb totes llurs incorreccions i xabacaneries. És a dir, que no procedeix a perfeccionar allò que recull fent-lo més català, més correcte, més normatiu, no, sinó que ho recull tal com sortia, eixia de la boca dels informants. Això era propi d'un filòleg, d'algú que ja començava a tenir unes bases sòlides de filòleg. Bé, aleshores, el llibre, aquest llibre Migjorn, que agraeixo una vegada més el regal preciós que em va fer el seu nebot, és d'un interès lexical extraordinari, per moltes raons. En primer lloc, ell recull una tradició noucentista, de manera que hi trobareu paraules com aimat, aimia, que eren freqüentíssimes aleshores, gençó, jovença per joventut, gai, paraules que segurament, vaja, segur que trobem en Verdaguer, Maragall, Carné, Bertrana, etc. Ell havia llegit tots aquests autors. I curiosament no es limita als autors, diguem-ne, principatins, sinó que també els mallorquins hi tenen un paper. Paraules que són exclusives de Mallorquí apareixen en la seva obra, com el rou per la rosada, el rou, que Coromines va intentar explicar de dues maneres diferents. El mot apareix en Joan Alcover i Costa Llobera, que eren dos poetes estimats pel nostre homenatjat. I després, coneixedor del llatí, no és rar que inclogui cultismes, odorosa, letícia, i després llatinismes clars, presidari, no presidiari. Cultismes que no trobeu als diccionaris, però aquell, com que sabia molt de llatí, els incorpora a la seva modalitat. Balbucí, no balbucejar, balbucí de balbutire, directament. No els trobareu als diccionaris, però ell els utilitza. Bisulc, paulla partida, bisulc, paraules doncs, que no han estat recollides mai. O arcaïsmes com crudel, oxí per matar, cloquer per campanar. I n'hi ha un interessant que és parla de vi vermell.
Això no ho pot dir algú que havia llegit els autors antics. El vi negre és des del segle XVII que diem aquesta forma, vi negre. Abans era vi vermell i ell utilitza aquesta forma. A vegades aquestes formes més arcaiques, més cultes, estan en relació amb la rima, obligats els versos per la rima. És a dir, si posa juí en lloc de judici és perquè rimi amb aquí, o si posa mia perquè rimi amb via. Vianants de la mundana via, vegèreu mai dolor més gran que aquesta mia, fins i tot el femení, aquesta dolor mia, no meva. I arcaïsmes que jo en diria de civilització, és a dir, que corresponen a referents que ja han desaparegut, com pot ser un vi, que avui ja no es beu, no es consumeix, el màsic, de Màssicus, de la Campània, o els arvals, que són els sacerdots, eren els sacerdots que pregaven per la fertilitat. Són mots que no figuren als diccionaris, tampoc. Bé, després té una facilitat creativa enorme. En primer lloc, per formar derivats. De crosta fa crostissats, coberts de crosta. De diamant fa endiamantar. D'orfe fa el diminutiu orfanell, no orfanet, orfanell. Fins i tot es nota això en les cartes. Fa un moment que s'ha llegit una carta on sortia que ell havia estat excessiat, que havia rebut un excessit, però aquest mot no el trobareu, l'ha format ell, derivat. És una mostra de la seva creativitat lèxica. I després, compostos, molts compostos, deslaçar-nos per descansar. Estava braços oberta, aiguarrant, testa fesa, infant amor. Infant amor, separat per un guionet, etc. Bé, i com que ell era de Cassà de la Selva, on havia estat mosso, per tant s'havia impregnat de la varietat pròpia d'aquella àrea, no és estrany que trobem diatopismes, dialectalismes propis d'aquella àrea. Però ho fa amb prudència, molt amb comptagotes. Però es nota, per exemple, en la fonètica. Aquesta part, aquest parlars septentrionals, la O de flore, del llatí flore i del llatí ora, que és tancada, ha de ser tancada. És a dir, ha de ser flor i ha de ser aurides, flor i ora. És a la resta del territori on s'ha obert. En Joan Coromines té una llei fonètica no observada fins ara, que és aquesta obertura de la O, de nom, nom, hora, hora, etc etc. Bé, doncs flors rima amb voliós i hora rima amb adora. És una rima perfecta. Però a vegades es deixa portar per la rima perlocchio, que diuen els italians, on rimen estols amb pols, aquí ja no va la cosa, estols i pols ja no rimen, o aromes amb homes, tancada, oberta, etc. En morfologia, el futur d'anar, iré, irem, normal, és normal. I era general, era un mot pan-català, era una variant de futur català que era general. I després, en lèxic, sí, lèxic és la part més receptora d'aquests mots, com la fressa, naturalment, la rega pel solc, el bagueny per l'obaga, el pedregoleig, el riallà, l'almorratxa, els escalars de corda, les escales de les embarcacions, que això deriva del llatí escalare, i jo penso si escalarons, escalirons, tindrà a veure amb aquesta forma antiga, etc. I també, com que simpatitzava amb els autors mallorquins, no és estrany de trobar calabruix o nigulades o una expressió única en mallorquí, em sembla que és de pinta en ample, obert completament, obrir les portes completament, obrir les portes
de pinta ample, que ha estat estudiat recentment per Coromines. Algun galicisme, algun italianisme, però molt poquets. Bé, acabo ja. Es tracta d'haver fet un petit comentari de la llengua d'aquest gran poeta amb un lèxic farcit d'elements arcaics, com hem vist. Hereus de la Renaixença, també ho hem vist. Poats en el llatí, moltes vegades. De rica creativitat, i això és important, en una llengua que estava en formació, aleshores. I amb un ús assenyat de diatopismes septentrionals. Honor i gratitud al poeta, al traductor, al filòleg. Gràcies. Moltes gràcies. Demanaré ara al senyor Joaquim Nadal si vol passar al faristol. Bon vespre, senyor president, senyora directora general, senyor alcalde de Cassà, vicepresidenta, mossèn Naspleda, familiars de mossèn Crebó, amigues i amics. Clar, parlar, si no l'últim, gairebé, té avantatges i inconvenients. Un dels avantatges és que, com que ja està pràcticament tot dit, puc intentar ser més breu i liquidar allò que havia pensat que volia dir amb només tres o quatre coses. I ho faré no sense dir que, en termes generals, hauríem de ser molt conscients que estem parlant d'un personatge que va tenir una vida molt curta, molt plena, però molt curta, 25 anys. Ja ha dit el doctor Beny que això és freqüent, i que hem tingut altres poetes, però hi ha artistes, escultors, pintors que han mort entre els 20 i els 25 anys. Hi ha un cas conegut a Girona, que és el cas de Fidel Aguilar, amb una obra immensa, per tant curta edat. I en molts d'aquests casos, i s'ha després del que deia la doctora Vilallonga, del que deia el doctor Beny, hi ha parts de collita pròpia de les capacitats d'un poeta emergent, però hi ha moltes parts que són simplement impregnació i osmosi de les lectures i d'allò que s'ha estat coneguent i amb el que s'ha familiaritzat, una persona que tenia aquesta dèria per la literatura i per la llengua. Jo em vull concentrar exclusivament en la llengua, sense ser un filòleg, soc més aviat historiador. El meu germà segon, que és membre de l'Institut, és el que és directament historiador de la llengua i filòleg, però puc explicar les poques coses que sé al voltant d'aquest projecte apassionant, ambiciós, enorme, que va ser el procés de fixació de la llengua catalana en aspectes diferents i que es va concretar no en un, sinó com a mínim en dos diccionaris, no en un butlletí, sinó com a mínim en dos butlletins, i que va donar lloc, no pas en el context de la vida de mossèn Xavier Carbó, sinó d'una forma immediatament posterior, al conflicte entre mossèn Alcover i l'Institut. Però, en tot cas, el que és clar és que en els anys anteriors la col·laboració es barrejava i és veritat que a l'hora que col·laborava amb mossèn Alcover, col·laborava també amb Pompeu Fabra. Mossèn Xavier Carbó era 7 anys més jove que mossèn Narcís Nadal. Narcís Nadal Vilallonga, germà del meu avi patern, va ser primer vicari, després rector, a Cassà, a Llagostera, a Castell d'Aro, finalment a Sant Feliu de Girona, finalment a Franciac, on s'hi va quedar 30 anys sense saber massa bé què hi feia, però
és un personatge que, 7 anys més gran que mossèn Xavier Carbó, hi ha un moment que li traspassa els trastos de la feina de les enquestes que l'Institut promovia per les obres o l'obra del diccionari. Això són 3 anys de la vida de mossèn Xavier Carbó. 3 anys. 3 anys, si ens atenem a la literalitat de la carta, de la primera carta, en la que explicita el 18 de març de 1915 que ha començat a treballar en aquesta matèria. Diu: senyor Pere Barnils, molt senyor meu, temps endarrere l'amic mossèn Narcís Nadal va entregar-me 3 qüestionaris del Diccionari de la Llengua Catalana que, sots la vostra digna direcció, es publica, i va pregar-me que, pels nombrosos afers que l'ocupaven, volgués encarregar-me-hi de la seva tasca filològica. La íntima amistat que tinc amb ell no permetia refusar-li la proposta, i veus aquí la raó de les 3 cèdules completes que acompanyen aquesta carta. La pressura de temps amb què he hagut d'enllestir-les no m'ha donat lloc a deixar-les millor arreglades. Vulgueu acceptar-les com a mostra de la bona voluntat meva i de l'entusiasme que sento envers la vostra meritíssima obra. Si tal com són vos plauen, ja podeu anar-me enviant carnets, butlletins i a ser-vos possibles els nombres que es publiquin de la vostra publicació filològica, podent-me comptar des d'ara com a decidit col·laborador del Diccionari de la Llengua. Preneu-me per un bon amic i lleial servidor vostre, Xavier Carbó i Maimí, Girona, 18 de març de 1915, des de la casa Burguesa en Bola, al carrer de la Força, número 13, principal. Al cap d'un temps, estableix contacte amb Pompeu Fabra i Pompeu Fabra, com ha dit la directora general, li adreça una carta a la que Xavier Carbó respon amb una altra carta datada l'1 de març de 1917. Distingit amic, ja podeu comptar en quin goig he rebut la vostra carta del 24, majorment quan me va arribar ben inesperada. No sé a quines preguntes especials us podeu referir, però de totes maneres ja em sabeu sempre dispost a respondre el que bonament sàpiga i pugui per tal de poder ser útil a la magna obra del diccionari. La filologia i la literatura són les meves aficions predilectes, de manera que no em cal encarir-vos l'interès amb què em prenc els assumptes que elles es refereixen. Teniu, doncs, vos la paraula i penseu que des d'ara us estic escoltant vostre amic i servidor en Crist, Xavier Carbó i Maimí. Girona, 1 de març de 1917, feu-me el favor de saludar els comuns amics mossèn Anton Griera i en Pere Barnils. En justa correspondència a aquestes salutacions, en una carta de molt pocs dies després, el 26 de març de 1917, escriu a mossèn Griera, li explica alguna de les dificultats que té per continuar treballant en l'obra del diccionari i diu: saludi de part meva els senyors Fabra i Barnils i ja sap com més plaent poder col·laborar en la gran obra del vostre diccionari. 3 anys de col·laboració en el diccionari i 3 interrupcions parcials d'aquesta col·laboració. El doctor Ben s'hi ha referit i en Xavier Carbó també. La primera, pel servei militar. La segona, pels exàmens de convalidació a l'Institut de Girona dels estudis que estava fent. I la tercera, i gairebé la darrera, pels exercicis espirituals previs a la tonsura i les ordres menors. I així ho diu en una cara, escolti, ara estaré uns dies sense fer res perquè he de fer una altra feina que per mi és molt important, que és que estic a les portes de ser ordenat amb ordres menors, de manera que durant un temps no podré dedicar-me a aquestes qüestions. Allò que a mi em sembla més important de tot, no pel que fa als aspectes de mossèn Carbó, filòleg, poeta, folclorista, etnòleg, etc., que ja han estat glossats,
i que van donar pel que van donar, per un excèssit de Sant Feliu de Guíxols sobre la indústria sorotapera, sobre altres treballs en relació als parlars de la Selva i de les comarques gironines, que ja han estat esmentats també, altres treballs de recollida de cançons populars o de rondalles, etc. Però allò que és més extraordinari és que en aquells moments s'estava fent una cosa sense donar-li el nom de la cosa, que ara en diríem estructures d'estat. I ho feien, no puc pas dir quatre replegats, perquè seria indecorós per ells, però sí un exèrcit de voluntaris escampat pel territori que, per amor a l'art i sobretot a la llengua, estaven en disposició d'esmerçar hores i hores i hores i hores prenent notes, com s'ha explicat aquí, de les variants dialectals que havien de servir per acabar confegint finalment la magna obra dels dos diccionaris. Fixeu-vos bé amb la carta que escriu a mossèn Griera en data del 30 de juny de 1917, poc o molt, uns mesos amunt, uns mesos avall, un any abans de morir. Me sap greu no poder satisfer plenament els seus desitjos en quant a el que m'encarregava dels col·laboradors nous per l'obra del diccionari. I ara bé, tot i que diu que li sap greu no poder complir l'encàrrec que li fan, diu, Dolot pot comptar des d'ara com a col·laborador en la nostra obra a mossèn Joan Feixes, íntim amic meu, exquisit literat, del qual, per lo que el conec i per la seva il·lustració, pot esperar-ne una col·laboració brillanta, com poques ne tingui. Viu durant les vacacions d'estiu a Sant Esteve de Bas, en la seva casa pairal. De Besalú pot apuntar-se en Llambert Font Gratacós, que resideix habitualment a Girona, plaça Bernard de Cinc. Estudiós i il·lustrat com és aquest xicot, m'assembla que farà obra profitosa. De la Jonquera no m'ha estat possible trobar col·laborador, però en Joan Florí, carrer de Joan Mates 2 de Figueres, per les seves excursions i contacte immediat que hi pugui tenir, m'assembla que us irà bé. Puc donar-li, a més, un altre col·laborador que no dubto que sabrà respondre degudament. És de Santa Coloma de Farners i resideix habitualment a Girona, Narcís Jofré, plaça de l'Hospital 6. Ara vostè, i això consta amb còpia manuscrita sense signar de les trameses per part de l'Institut, en aquests col·laboradors que proposava mossèn Xavier Carbó, diu, ara vostè hauria de fer el favor d'escriure a tots aquests senyors i donar-los-hi les instruccions més precises perquè puguin contestar a les preguntes dels qüestionaris amb la precisió deguda. Saludi els senyors Fabra, Bernils, Montoliu i disposi de son afectíssim i lleial amic que li desitja salut i gràcia mossèn Xavier Carmó i Maimí. Postscript, durant l'estiu faci el favor d'enviar-me la correspondència a Cassà de la Selva, carrer de Sant Andreu 7, Cassà de la Selva, 30 de juny de 1917. És a dir, que tot i no poder correspondre a l'encàrrec que li feia, li dona, com a mínim, quatre noms de col·laboradors en el territori, Besalú, Olot, Santa Coloma de Farners, Figueres, per continuar aquesta feina d'enquesta que es concretava en això que ha sortit diverses vegades i que eren qüestionaris, carnets i cèdules dels que, com ha explicat en Xavier Carbó, ell reclamava que n'hi donessin més perquè no en feia prou. És a dir que, en un cert sentit, mossèn Xavier Carbó, en els temes vinculats amb la llengua, amb l'obra de Pompeu Fabra, també amb l'obra del diccionari de l'Institut, en la que intervenien en Pere Bernils i mossèn Griera, és un activista de la llengua. I això és el que podríem dir, més enllà de les altres consideracions que s'han fet aquest vespre. I aquest activista que extén els tentacles de la macroenquesta per tot el territori que li era conegut, explica molt bé
Si això féssim la geografia i el mapa de tots els delegats que des de l'obra del diccionari l'Institut escampava pel territori, tindríem un mapa que explicaria quin tipus de gent i quanta gent va col·laborar en una obra que ara sabem com és i que la tenim i que ha estat adaptada i naturalment actualitzada, però que, i això jo no ho he vist i no sé si existeix o no, però en tot cas no he acabat d'identificar si es tenen un per un tots els carnets de les respostes dels filòlegs territorials que intervenien en la recollida de dades, que és el material en brut que ens donaria la dimensió exacta d'aquesta obra d'arreplegar variants dialectals per després fer el diccionari. Recordeu aquell fantàstic viatge, i acabo amb això, de l'any 1906 de mossèn Alcover per tot el Pirineu, una part en tren fins a Perpinyà, una altra part en matxo, per tot arreu, sempre amb un mateix exercici. On és el capellà del poble? Hi ha farmacèutic en el poble, hi ha veterinari, hi ha mestre, hi ha persones grans, i s'asseia amb les persones grans del poble, amb el mestre, el rector, el veterinari, i els sotmetia a un interrogatori per saber com, quins mots utilitzaven per denominar cada cosa, i amb això feia doncs, el gran aplec de variants dialectals que després convertiria naturalment també en una peça de diccionari. En tot cas, m'ha complegut moltíssim intervenir en aquest acte per deixar testimoni de l'obra filològica de mossèn Xavier Carbó, vinculada com un engranatge, com a baula d'una cadena molt més àmplia que tenia en aquesta casa, en fi, en aquesta casa, a l'Institut d'Estudis Catalans, la força motriu de tot un procés de recollida de dades en una època anterior a les bases de dades, com deia la directora general, de manera que la tasca en aquell moment va ser molt més meritòria que no seria pas ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Joaquim Nadal. Moltes gràcies a tots els que han intervingut, que ens han pintat un retrat polifacètic d'aquest personatge que va viure molt pocs anys, que va fer molta feina, que era poeta, que anava per capellà, que era un patriota, que era un amant de la llengua i del qual es commemora doncs, el centenari de la mort i els 125 anys del naixement. L'Institut se sent molt honorat que una part d'aquest any Carbó s'hagi pogut celebrar aquí i ja ens fareu arribar la notícia d'altres actes que podeu fer a Cassà o a Girona o allà on sigui, que molt de gust intentarem d'acompanyar-vos també. Moltes gràcies per haver vingut, ja sé que ha sigut un viatge doncs, amb autocar i que ara heu de tornar i bé, doncs espero que no, imagino que no teniu neu per la carretera. Moltes gràcies a tots els que han intervingut, els presents, els que m'acompanyen a la taula. Ha estat molt interessant. Bona nit.